És dijous 11 de desembre i ja vindran avui a parlar-vos de la Rosalia i la bogeria per les entrades que surten avui a la venda, però abans de deixar que la trituradora de l'actualitat procedeixi, volem tornar-nos a aturar en la notícia que ens noquejava fa 24 hores. Aquí Catalunya, amb Marina Fernández. Perquè hi ha notícies i notícies. Hi ha notícies que una explica sense més i n'hi ha d'altres que es couen especialment, que pesen, que són una fiblada a la boca de l'estómac. La mort de Robert Iniesta entra dins d'aquest segon calaix. Se rompió la cadena que ataba el reloj a las horas. Se paró el aguacero, ahora somos flotando dos gotas. N'hi ha que avui encara no s'expliquen com és que se li ha donat tanta bola a la mort d'un roquer que havia estat acumulant paperetes, és veritat, per passar al selecte club dels estrellats. Vuelve a coger la botella y pasa las noches en vela. Ell mai va amagar els seus vicis i les seves misèries, al contrari, les va convertir en poesia. El Robe no era sofisticat, no era impostura, era genuí. Diu d'ell avui el Carlos Tanona a El Mundo, era classe baja, era barriada obrera, era calle de pueblo. Nascut a l'Extremadura dels anys 60, va encarnar com ningú la falta d'oportunitats que, salvant les distàncies, avui experimenten molts joves a casa nostra i a còpia d'ensopegar amb la vida, va anar construint tot un imaginari que ha servit de catarsi per a tants. Concreté la fecha de mi muerte con Satán. Le engañé y ahora no hay quien me pare ya los pies. Just en plena campanya de les eleccions a Extremadura, Satán ha vingut a buscar-lo per cobrar-se la factura pendent i de passada li ha estalviat l'espectacle lamentable en què s'ha convertit últimament la política entre corruptes i assetjadors. I amb ell, Satán ens ha pres el poeta que va saber posar lletra a les ferides de tota una generació. La seva música, afortunadament, quedarà per sempre.